García, 19.04 del dia 21 de juny de 2016, reuneixen a la Casa Consistorial per a celebrar sessió ordinària del ple, l'alcaldessa, tots els regidors, la secretària, per lo qual, segons estableix l'article 98C del decret legislatiu 2-2003, hi ha el quòrum suficient i es pot passar a debatre i votar els punts de l'ordre del dia que s'havien enviat a la convocatòria. Quan vulguis. Sí. Vale. Abans de començar, si esteu d'acord, afegirem un punt més, que és el tema de la declaració de la plaça de tècnic d'educació infantil com a prioritària i que afecta al funcionament del servei del públic essencial. O sigui, s'ha de fer concurs pel tema de la TEI. Anem tard, no hem firmat encara, la Generalitat encara no ens ha portat a cap poble el conveni que hi ha que firmar per ells. Ens han dit que ens ho portaran a principis de... Han dit, jo avui he parlat amb l'ensenyament i han dit que en principi entre 2 o 3 dies han de publicar el DOC, conforme aproven pues, la relació de pobles que han fet la sol·licitud per entrar al pla experimental, i llavors ja avisaran per a firmar els convenis. Llavors s'han de treure les places i tot, i clar, és... I abans de tot s'ha de fer la declaració de plaça per a poder-ho... Pues això, este punt és per adelantar i quan surti el conveni i tot això pues ja es pugui tirar avant el del tema del concurs. ¿Vale? Si esteu d'acord. Esteu d'acord en fugir-ho com a punt a l'ordre del dia? Sí. Votacions? Tots a favor? Sí. Punt número 1, aprovació, si s'escau, de les actes de les sessions anteriors. Són la sessió número 3, que va ser l'accidentada, la que havia de ser... Ah, no! Sí, va ser la que havia de ser ordinària i al final va ser extraordinària. I la del 31 de maig, que era la del sorteig de membres de la mesa electoral. Teniu tots còpia, si no m'equivoco. Sí. Pues això, votacions a favor? No. L'aprovades? La número 3, tots? Abstenció. Sí. I la número 4, que és la del sorteig de membres de la mesa. Votacions? Josep? També. Vale. Dona compte de l'informe d'intervenció corresponent? No, dels decrets. Ah, vale. Dona compte dels decrets aprovats. Bueno, són els decrets del número 51. El 50. Bueno, el 50 és la convocatòria de ple al 91. Muy bien, dos. Digues. Era sobre el del carrer centre número... Carrer centre és alguna ordre d'execució. Sí. Si n'és expedir, no, això no. No. Ordre d'execució, Font del Gat número 9. Sí. Font del Gat número 9. Font del Gat número 9 és una casa que és del BBU, que ara és del Sabadell. Sí. Era de... La de on vivia Antònia. Sí. Com de la... La Ricarda. Al costat de la Sí, perquè aquella casa, segons el tècnic i tot això, està per caure i l'ha d'arreglar. La que ha tocat no voldria anar això. Ah, sí. Per damunt de cap cora, això. És la que tenia el Pont Nadal, no? Sí, sí. Pues va. Alguna altra pregunta? Vale, punt, ara en fem el 2, no? Dona compte de l'informe d'interpretació corresponent a l'execució del primer trimestre
del pressupost 2016. Això és, si us heu mirat, per, bueno, si us heu pogut mirar l'informe d'intervenció, en resum és el total que hi ha hagut d'ingressos i despeses no financeres durant el primer trimestre del 2016 fins al 31 de març. Hi ha capacitat de finançament perquè la diferència és positiva i s'informa també que el deute viu de la entitat és zero. Això en principi com a poble menor de 5.000 habitants no s'ha de fer ja, el Ministeri no obliga, però des que va entrar en vigor la llei de transparència estem obligats a publicar-ho al portal de transparència. Llavors, és la simple informació esta de com està l'execució trimestral i si ja no, o no hi ha deute i publicar-ho. I se us informa a altres. Punt número 4, la proposta d'aprovació de moció de suport a la proposta de la secció sindical de la UGT de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre referent al pla d'inversions. L'heu llegida? Sí. Pues això és donar suport a la petició de la secció sindical de UGT de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre i comunicar aquests acords a l'Ajuntament de Reus, al Consell d'Administració de Sagessa, al director general del grup Sagessa i al comitè d'empresa de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. Jo sé la mateixa moció que va aprovar l'Ajuntament de Móra d'Ebre, que era que les inversions... Sí. Era per això que va deute... Bueno. Bona suma de Reus, fem-nos... Que malament que estem. Que no va sentar. El normal seria això, cadascú pagués els seus gastos. El normal és moltes vegades al revés, socialitzar i... Pues bueno, ho ha fet la CUP, això. Has llegit el punt, no? Sí, vale. He anat als acords perquè si l'havien llegit... Jo me l'he llegit. Sí. Te l'has llegit? Sí, perquè tu hi havia un punt que no... Alguna consulta? Vots a favor? Punt número 5, proposta d'aprovació conveni bisbat, sessió Església Vella. Se l'heu llegit? Sí. Vale, doncs passem a la proposta ple, vale? Acords. Primer, aprovar el conveni entre l'Ajuntament de Garcia i el Bisbat de Tortosa per la cessió de l'ús de l'Església Vella de Garcia. I segon, autoritzar la senyora alcaldessa per la signatura dels documents necessaris per a l'execució d'aquests acords. I tercer, notificar aquests acords al Bisbat de Tortosa. N'hi ha alguna pregunta? A veure, el conveni que hi havia estava el 2023. Perquè s'ha dit durant tants anys. Perquè necessitem 50 anys per agafar subvencions. I a part d'això, a veure, han canviat les condicions. Em sembla que ha pitjor. Fins ara hi havia alguns drets i per poder s'ha renunciat a alguns drets, l'Església i l'Hospital tindrà drets i d'aquí 50 anys pot passar el mateix, però és el que hi ha. Jo tinc un dubte, no ho poso a res, o sigui, em sembla bé, d'alguna manera o altra. Tenim permís d'ús, de sessió, l'únic que passa que ja sí, depèn de, diguéssim, de lo que s'hagi de fer al seu dia, perquè això és a llarg termini, per a fer lo que volem fer és a llarg termini, depèn de lo que s'hagi de fer, aquelles escales no seran, no es podrà visitar perquè no seran escales que es puguin pujar amb ús turístic, llavors no sé si mos interessa, saps? Però d'utilitzar-les, podem utilitzar sempre que vulguin. Això, per exemple, recordo l'any de la Galeria Catalana de 2013 que es va demanar a l'Església que s'ha de la megafonia per
ficaven al conveni, que no es deixava, no sé dir. Ara no sé si la Iglesia Vella, si el director del públic posa una instal·lada o alguna cosa així. Els amos, suposo que sí. Sí, però... Això és un problema que sempre el tindràs. Aquí 50 anys, quan la tindràs arreglada, sí, la tens arreglada, doncs tindràs un problema. O entres al seu joc i d'alguna manera... No, l'edifici no el prendran. No, el que passa és que... Però ells... No, però poden llogar ells. Com el campanar cobren ells de subvenció. El campanar cobren ells totes les subvencions i tot això, doncs... El tema és que el poble no posi res. Si ve de l'administració, posa l'edifici... Per aquí va, per les antenes, per això no volen cedir. No, els campanars que cedir, però cobren ells. El poble. Clar, l'únic que passarà és que per a ús turístic segurament les escales no estaran acondicionades com a tal. Llavors això ja ho veurem. El que volia fer és, si allí fem l'Ajuntament fa una inversió, sigui el per segon o no, això com queda justificat, no sent territori municipal. Ho tens cedit 50 anys. Si no sessió n'hi ha prou. La majoria de... Quasi totes les esglésies velles que s'han... que s'han reformat a tot arreu, és una cessió, la de Corbera igual, tot igual, i llavors durant aquells anys tu fas ús, conservació, obres... El que passa és el que diuen, un cop s'han acabat aquests 50 anys, depèn del que ells vulguin fer. Aquí perquè no sigui una clàusula que quan s'acabin els 50 tinguem de... Ja la vam ficar, la vam ficar, la vam ficar i mos la vam fer traure. Perquè l'Iglesia no és tonta. Com l'Iglesia no m'has topado. És així, és així. Hi ha punts que els vam discutir i són indiscutibles. O lo tomes o lo dejes. I això, i si no, que caigui. Però, a veure, el fet de que reclamin els 50 anys per les subvencions la Generalitat, el que sigui, és que hi ha una petita diferència entre 29 anys i 50. Que quan segueixes un... quan fas ús d'un local per 30 anys o més, el propietari perd un cert dret a reclamar la titularitat d'això. Ara com ara, per traure... Segur que l'Iglésia no és aquesta. Per traure qualsevol subvenció, ja sigui l'1,5, l'1% cultural català, l'1,5% Madrid, per qualsevol de... Que demani 50 anys. La comissió de som de llibertat del 23. No hi ha poca de gent. No és un poc capellà. O tens 50 o no tens res. Jo els vols dir que no s'ha de suportar, però no s'ha de suportar. Si no s'ha de suportar, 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 si no s'ha de suportar. No, l'altra solució és deixar-ho caure molt bé. No, no, el conveni estic d'acord, però depèn si es podia... Doncs la vam ficar, aquesta clàusula. Se va intentar. I mos va cridar, el senyor Vicente mos va cridar i mos va dir el conveni mos sembla molt bé, però us hem arreglat alguns punts. I un era este. El fet també. I un era este. I un era este. Ells ja saben que això, que no costa res que treus diners d'en sigui i ho arregles i ja està. I com ho saben... No em va pensar que estem de comissions per això, eh? Ahir el visitant tenim de tot, eh? Clar. Per això tenen tant. Sí. És així. Alguna altra consulta? Vots. Vots a favor? Abstencions? Estic a més més llarg. Ai, m'he deixat el projecte allà per si no anem. Punt número 6. Proposta d'aprovació projecte 9 en marcador subvenció en resa. Però això ja ho hem dit nosaltres l'altre dia. És el mateix projecte que vam estar projectant. Hi ha un punt aquí que no cal poder veure. Això és una subvenció per a veure aquest tipus de projecte. Quina subvenció. No hi ha ni un percentatge, ni un import... És que percentatge no és, però serà el 50%. Del projecte. Percentatge no és. En res, si t'aprova la subvenció, si t'aprova el projecte com a tal, te donarà el 25% del teu fix anual. I està calculat d'una manera que sigui el 50%.
La persona que jo ho fem, si no ho paga, el mateix, 123.000. Lucien, mi vols sense? Encara 200.000. És que per les administracions... Sense IVA. No, no, és amb IVA. No, la subvenció. La FEDER és sense IVA, però això és per Enresa. Aquesta proposta és per Enresa i en Enresa està pactat amb IVA. Els problemes de les dues FEDER i Enresa són compatibles? Tenien que ser compatibles, però... És molt complicat, Federic, que ens fiquem d'acord. Hem caigut quasi tots, hem baixat del tren. Però no ens fiquem massa d'acord, els pobles, perquè ara ja Feder no pot ser com abans. Poble per poble, ara érem... No ens hem barallat com a xinos, però ens han ficat tants d'impediments que fa por. Primer que teníem que jo l'entenc, eh? Tenies que fer una sessió al Consell Comarcal de tot el que feies. Després tenies que pagar el 100% per adelantat ficar-lo en un fons, que jo ho entenc, eh? Perquè cap poble te faig la pirula, perquè si no, quan te castiguen o quan te penalitzen per algo mal fet, te penalitzen a tu també. I jo ho trobo molt complicat i, bueno, vam baixar del tren. Ja mirarem altres subvencions. Aquesta era molt complicada i s'havia de fer ja. És que més enllà que només ha quedat Riba Roja i no sé si han arribat. No crec que arribin. Ok, l'Antonio tot convençut ell. Jo demano un crec. Vale, però jo en altres això ho veia massa complicat. Falla un poble, tardem molt les obres d'aquell poble i retornaven una previsió de 15 anys. Jo vaig trobar bèstia, molt bèstia, 15 anys a retornar els diners i que deixar-hi. Però ja tinc les memòries, senyora presidenta. No estaves aquí, eh? Escoltaré. Estava a dir la castellà i el més petit, que és molt difícil d'ell. Deia casa a mi i fixar-ho en els meus. Deixar-ho en els meus. Exacte, ja veig que quan estava desfavorint al final que el vent no tan fort aquí a la capa amunt. Clar, aquí el problema que té, eh? I ficar un electrificat tot. Sí, com estàs dit? No, però no tinc una percussa de la porta de Garrigada de molt que el projecte vingués. Però en això hi ha cap garantia que continués tenint un mateix problema per passar a la vegada. Aquesta és la que està demanant al principi. Sí, però no tenia res a veure. Quan tens que tingui la veritat és que no hi ha res a veure. Si tu vas a buscar la torrent, la barca puja quan tu tens aigua molt hora. Però així no estigui res. T'espèn l'aire i t'espèn el mateix motor que la fa aquí. Però això és una altra inversió com una de dalt. Bueno, i què? El problema són els diners, no? Ja has trobat una part d'altres, no? I el embarcador utilitzava la ruta. La ruta utilitzava i els embarcadors... Sí, són els embarcadors. Sí, l'embarcador, diguéssim, va buscar la corrent. Això vol dir que serien o pilons o cables? Això encara s'està... Si la cosa tira avant, després ja en parlarem, perquè no està massa... Tampoc el Carlos ho ha sigut massa clar. Però bé, com ara és un gran projecte, no? Com us va dir que això no veia massa clar. Si va agafar l'embarcador, si va agafar la corrent amb un cable o l'altre, o hi ha dues fases. L'última fase, això, seria la del polipasto. Si ficant el pont mòbil, bueno, no el pont mòbil, el pont flotant, ja arribes a la corrent i passa la barca sola, no cal tirar, no cal fer aquesta última. Passa, sí, també ho ha quedat diferent. Però és bonic també passar el riu per si sol. Què passa? Que ara hi ha uns problemons. Que si fiquem la torre d'aigua, després canvia tot també. Deixeu ser gran lloc, que és un motor, permisos... I ara esta setmana està 142 i ahir s'ho va veure, s'ho va desitjar, eh? Per passar la barca, tocar la terra... Clar, després aniria a buscar... Entra cap dintre. El problema és que hem d'anar cap dins, vam escampar el riu. Això és el problema. Això és el que m'ho fa por. No, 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 no
sempre veig que més o menys el mateix aigua no hi ha de problema, però que no sobra tant. Quan haguessin estat els nois? Bé. És que fa... clar, és que... Bé. Quan haguessin estat els nois? Si tenies res. No, i les àrbies, ho entens, fet per pantalla i... Bé, és d'aigua. Sí, és molt d'aigua. Ho porta en cap dins, jo no ho veig massa clar. Sí. Jo no veig un problema, això. Home, si es flotarà en principi... Sí, és que hauria de pujar. Què hauria de pujar? L'altre puja, o sigui, hi ha més o menys el mateix mecanisme, però en vez de ser vertical... Però el cas d'aquí està molt barca de... Horizontal i vertical. Com més que si vas, la corrent... L'aigua cap aquí n'hi ha al corrent, però és morta. I al mig, l'aigua... Això és l'hauria d'estudiar bé, però... Sí, sí. Si no cal ficar la millor, el polipasto se pot fer en un pont, en allò pont, no? En base. En base. En pilons. En pilons. Que tu tampoc ho vas veure massa clar. En pilons? Sí. Més que serveixi, potser la gent que no fa. En pilons és la primera, la primera deixa en dues línies. Més clar, el segon. Sí, flotant. No, no, que també era flotant, però anava en dues etapes. La primera, si ho posto fixo bastant enrere, una primera línia de flotació aquí i una segona línia de flotació aquí. Era tot el que va. Sempre el mateix posto, al final sempre el mateix. Però clar, és home, perquè això és molt car, perquè fer una cimentació per pujar dos... Ara fem rampa de formigues i a partir de ferro massissos que t'aguantin tota la... I en canvi aquesta segona és una... Doncs no és una escullera, una escullera de formigó que entra com dins el riu i un tros de pedra. No, però si està... Que això... A veure, jo crec que nosaltres creiem que és la gran solució, però ja... Hi ha la por esta, que no, de les riuades, saps? Això fa por, però si això no surt, no tirarem avant hasta que ens... hasta que ens surti un altre. Però bueno, per presentar ho necessitem un acord de ple. I se presenta allà, no? Sí, el dia 30 és l'últim, no penso, per apel·lar, per aportar la documentació. Però bueno, algun dubte més? Pots a favor? Que també tu, no? Sí, sí. Abstencions? Ai, això és un decret, no? Això, això. No, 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 no. I ara, per últim punt, perquè hi haurà un últim, que és el que afegirem ara, proposta de contracte de cessió d'arxiu comarcal Ribera d'Ebre. S'ho heu llegit? Sí. O sigui, era este punt el que no sabies massa. Mm. Bueno. Bueno, arran de... Tot va vindre arran d'un coset que vau tindre ella i d'un problema que tenim, que tots els ajuntaments del voltant nostre han trobat l'acta del 31 o 30 de març del 64 per a votar en ple i treure el senyor Francisco Franco com alcalde honorífic i nosaltres no hi és. No l'hem trobat. Perquè aquí no era honorífic. Aquí no. No ho era. Ja hem trobat en altres pobles, jo per exemple en el grup de WhatsApp del partit i de més, doncs, ah, no hem trobat el Consell Comarcal, pim pam, ai, l'arxiu comarcal l'hem tingut en un minut. I jo, clar, no ho sabia això, jo pensava que nosaltres també ho teníem allà, no, no, nosaltres ho tenim aquí. La Eva se n'ha fet un fall i no hem trobat. Jo ja vam amb un curset i justament vam anar amb un curset amb Gerard, no? No, era aquí i amb Gerard i em diu, home, diu, García, ara mateix és l'únic poble que no teniu cedit els arxius als arxius com es va dir, ara estem fent molt la nova i farem, i mos hem compromès amb Ribarroja. Va parlar amb ell, em va dir les condicions i bueno, com tot és gratuït, l'únic que este conveni, ells se comprometien a fer-ho, però no menys d'un any i mig, pel volum de feina que tenen. Però, a més, jo dic que, doncs, que ho porti l'arxiu comarcal. I aquesta és la proposta. El govern de la Generalitat, en el moment que ara jo vaig comentar que per l'altre no hi havia cap problema que era això. Em va dir que tenien una sèrie de prioritats i, doncs, primer estaven fent
ajuntaments que tenien més documentació per el valor històric, pel que fos, i que en tot cas al moment de que consideressin que és el que es pogués fer, avisaria. Vosaltres això, que convenia com tal se comprometrem a fer-ho, però clar, no és ja. No és ja, això ja m'ho van dir, que mínim un any i mig. Sí, però vaig, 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 i ho fan tot ells, eh? Ho fan tot ells, escanegen el que poden escanejar, tot no, n'hi prenen molta, hasta el, què? Hasta el 79, no? Bueno, hi ha documentació que fins a l'any 96, hi ha alguna que és anterior, depèn del tipus, perquè per exemple tot el tema d'actes de ple acaben bastant abans pel tema de la protecció de dades. Comencen més tard pel tema de protecció de dades, però que abans no era algo que no es tenia en compte. S'han trobat en moltes actes de ple anteriors que hi ha dades de tot el poble, noms i cognoms, i com que avui en dia està prohibidíssim, clar, no pots tindre-ho penjat a la web de l'arxiu o que la gent ho vagi a buscar i a buscar informació quan hi ha informació de, ja et dic, noms, cognoms, DNI, o que com vingui. Llavors, en tema d'actes, em penso que estan revisant ben bé, a veure des de quan, revisant, és això, a veure des de quan poden publicar i no per aquests problemes. I la, de la resta de la documentació general, aquí ho ficàvem, penso que era fins a l'any 96, perquè s'entén que llavors després ja està tot informatitzat i ja no hi ha, ja no hi ha problema de, tant de paper, sinó que està tot ja més digitalitzat. Ma cunyada és una treballadora de l'Arxiu Comarcal i s'ha trobat un permís de la seva abuela a Ribarroja. Demanava permís per fer alguna cosa, perquè davant les dones no tenim ningú ni vot, i demanava permís i li ha fet gràcia, no? I era de la seva iaia. I no li he dit, però s'ha de reir això. Doncs bé, el tema és este, sense anar més allà. I ara tindrem, si ho teníem, ho tindrem, i si no, nosaltres igual ens vam plantar aquí, a veure si no ho vam fer honorífic. Que no ho vam honorífic. M'han volat una altra idea, que ja li he dit a l'Eva, i quan pugui buscarà els registres de sortida. Si els registres de sortida hi ha, al poc simple se pot fer alguna cosa, però si no... Preguntava a la subdelegació del govern, però a l'antic govern, si no... També, per això. De moment que busqui el del registre de sortida potser es troba el del 64. No, no es pot, no es pot, però no podem preguntar-lo que no sabem que ho he preguntat si es pot, però si no se sap, no es pot. Vots a favor? I ara és això, sí, ara és el punt últim de lo... No sé quin títol té això. No sé el 8. Sí, el que passa que... No, això és... Llegeixo tot, no? A partir d'aquí... Estan fent la declaració de la plaça de tècnic d'educació infantil com a prioritària o que afecta el funcionament d'un servei públic essencial. Declarar que existeixen necessitats urgents... Sí, que estigui així, això, perquè comptem... Sí? Antecedents. El ple de l'Ajuntament de Garcia, en sessió extraordinària de data 11 d'abril del 2016, va ratificar l'acord de la Junta de Govern Local número 5/2016, segons els quals es sol·licitava al Departament d'Educació, al Departament d'Ensenyament, la incorporació del pla experimental per incloure el primer cicle d'educació infantil a les escoles rurals úniques en el nucli de població, formin part d'una ZEP o no dels municipis de fins a 3.000 habitants. Per tant, per assegurar el correcte funcionament del servei d'educació infantil, es fa necessari cobrir la plaça de tècnic d'educació infantil. Per decret de l'alcaldia de data 21 de juny de 2016 es va disposar que s'esmentés informe en relació amb el procediment a seguir i a la legislació aplicable amb proposta d'acord per poder dur a terme la declaració de la plaça de tècnic d'educació infantil com a prioritària i que afecta el funcionament d'un servei públic essencial.
el punt 4. A data 21 de juny del 2016, la secretària interventora, tesorera municipal, ha emès informe jurídic en relació amb el procediment a seguir i la legislació aplicable amb proposta d'acord per poder dur a terme la declaració de la plaça de tècnic d'educació infantil com a prioritària o que afecta el funcionament d'aquest servei públic essencial. Ara bé, fonaments de dret. L'1 de gener del 2016 va entrar en vigor la llei 48/2005 del 29 d'octubre de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2016, publicada en el BOE del 30 d'octubre del 2015, en endavant, com se diu això? L'EPG, la llei de pressupostos generals espanyols, 2016, la qual estableix una sèrie de mesures que afecten directament a la contractació de personal i al nomenament de funcions en àmbit de totes les administracions, inclosa administració local. 2.2. L'article 22 de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat 2016, que té caràcter bàsic, determina que durant l'any 2016 no es procedirà a la contractació de personal temporal ni al nomenament de personal estatutari temporal o de funcions interins, llevat en casos excepcionals i per cobrir necessitats urgents i inajornables per les que es restringiran als sectors, funcions i categories professionals que es considerin prioritaris i que afectin el funcionament dels serveis públics essencials. En conseqüència, l'Ajuntament de Garcia només hauria de procedir a la contractació de personal laboral temporal o nomenament de personal interí quan es donin les següents condicions degudament motivades: l'existència d'una necessitat urgent inajornable i que la necessitat afecti a la funció que es consideri prioritària o que afecti al funcionament dels serveis públics essencials. Per tot això, proposo declarar que existeixen necessitats urgents i inajornables per cobrir la plaça de tècnic d'educació infantil mitjançant la contractació de personal laboral temporal, ja que aquesta plaça es considera prioritària i afecta al funcionament d'un servei públic essencial. D'acord amb la següent justificació, la incorporació de Garcia al pla experimental per incloure el primer cicle d'educació infantil en escoles rurals úniques en un nucli de població formen part d'una zona, no?, de municipis de fins a 3.000 habitants. Bueno, això en principi primer va al càrrec dels ajuntaments perquè és un pla experimental. Si això funciona molt, perquè per exemple aquí a la Ribera d'Ebre s'hi han ficat 8 pobles més. Està funcionant, no sé, quants no ho diria, Lita, que potser en tota Catalunya s'hi han afegit, a part dels que ja estaven, 58 pobles més. Clar, sí, això en realitat és tard per una població, i més normalment són pobles petits, que bueno, que al final entrarà la TEI. Des d'ensenyament, si ha pogut entrar a les llistes, perquè ara està completament tot fora, només de la tutoria. Però ja estàs legalment, i això, bueno, doncs ja a veure si els alcaldes ho plorem, si estan funciona, tot funciona, doncs s'haurà de plorar i dir, home, haureu de ficar plaça i que ho pagui l'ensenyament, perquè paguem dues vegades, clar. Però de moment està en ser així. Ja està. No volia dir res més. Alguna altra pregunta? Vots a favor? Si ara s'ha de menys conseller funcionar, sí. Passa que ningú. Però això m'ha adelantat. A la Torre i Vineu ho han fet així, no? Han adelantat una mica perquè el conveni no hi és. No podrem fer fins que el conveni no hi sigui. Si no hi ha... Clar, no pots fer res fins que no hi hagi l'acord des del Departament d'Ensenyament i signi el conveni. Però clar, se sap extraoficialment que sí, està pendent de publicació, que avui ho hem reclamat i ens han dit que aquesta setmana, en principi, bueno, passa que és en Sant Joan,
però que sí, que ja es publicava, perquè clar, això passarà tots els col·les, al setembre comença l'escola, i el primer cicle, amb el qual s'han de, i a la majoria de casos ens trobem amb que has de, com que a més l'has de contractar tu, has de fer tot el procediment de contractació, llavors, almenys això tindreu fet perquè així ja surti i es firmi el conveni, pugui agilitzar tot l'altre que ja no depèn del ple, sinó que serà pues, el tema de bases i bueno, fer la convocatòria i tot el... I comença el dia escolar o el 2 de setembre? Això ho hem de parlar, depèn, ho parlarem amb la Lita i si no cal que comenci. Tot això com ho va estar dient. Si ells preparen el temari i tot això... Està en el 12, perquè doncs els diumenges... Normalment les mestres comencen, el dia 1 comencen. Però bueno, jo he parlat amb l'alcaldessa de Godall i l'alcaldessa de Godall, per exemple, pues, no la contracta fins al dia que comencem, com aquell que diu. Però el que ho paga l'Ajuntament, després pues, ja, bueno, pues, alguna reunió li va tocar acudir, però bueno, ja això... No sé, això es parlava a veure que... També ens ha d'assessorar una mica l'Alita, que ja no serà l'Alita la directora. Sí. Sí. Ha sigut un mal any. Sí. Ja portava massa. Passem a precs i preguntes. Vale. Un temps que un dia és i ara és i ara sí, precs i preguntes. Que poder. Hi ha un problema amb la cooperativa per tal que la cooperativa sigui el punt d'informació turística. Em sembla que seria interessant que hi hagués algun indicador del punt d'informació turística a l'Ajuntament amb una forma de potenciar l'activitat de la cooperativa i si bueno, si hi ha alguna visita, algú que ve i que... Sí, potser diré, està per temps de la cooperativa, va intentar preparar la informació, va, no sé. Estava intentant fer un itinerari amb l'ajuda de... No, inclús pot ser posar més a la carretera, a la Ventura de la Ribera. Està allà a Cabinito. Sí. Sí, però hi queda una mica... no ho sé. No, però la regulació com a entitat privada... No, però aquí no pot posar un punt de públic i això que s'ha de veure en un nivell privat que... Com, però no, la cooperativa... Que el caràcter de les botigues, eh? Els carrers. Sí, els carrers. Sí. Tu ho posat, no ho sé, però a tots els carrers indica el nom del local comercial. Sí. Ja estava a la vora, ja està. Doncs, amb el punt d'informació, no ho més encara per a que... Que un conveni o com ho com... No, que passa que també s'hauria de fer els horaris, perquè jo més d'un dia, que ja li he dit amb ell, més d'un dia m'he trobat la gent que vinia a comprar i estava tancat. Si no s'espavilem, no ens ponen un maquet en tot, perquè clar, aquesta botiga està moltes hores tancada. Si volem vendre, i això ja l'he dit també, també com a... Ho entens? Ja, ja. Ah, és un tema de mire. Però jo és que passejant el bosc, que sempre vaig amb estar, mira, hi trobo moltes de gent, més d'una vegada, i més de dos i més de tres de gent que ha tingut que anar sent cap a casa i venir a comprar. Ah, és que potser, bueno, jo aquí ja no hi entro, que no sóc sòcia, però... Ah, no, no, no hi entro, que no sóc sòcia, però vull dir que... Andrés, això és el que us explicava. No, però és un tema una mica complicat, saps? El problema no és posar-hi una persona, 8 hores, o 9 o 10, això és el més fàcil que hi ha. El problema és que compensi una mica. Sí, que surten els números. Clar, és el problema. Posar-hi és el més fàcil que hi ha. Bé. Bueno, per això que... A veure, però això que la vols podríem estudiar en cartells, no sé, per a la cooperativa d'aquí. Posar un cartell, no ho sé. Sí, quan ho van posar jo, i vaig dir, coño. Que una mica m'agrada, està que no engegui. Dic, no ho sé,
no m'acaba d'agradar el lloc. No va per si hi ha l'estació d'autobús dos quilòmetres. Per allí, sí. Allí o a l'avinguda Ribera, un dels dos. També. Sí. Per allí l'estació d'autobús, o sigui, per aquí. Si veu més de cops, ens allí... Però és que no gira dos grans. Exacte. I si no és que el poble, m'ho has d'entendre els comptes. Sí, sí, no és, no és un punt prou encertat. Bueno, bueno, pues això ja m'ho he dit. Sí. Hi ha un mirall a... baixant els caps, hi ha un mirall per poder-lo de això. També hi ha un altre punt on hi ha la puta de visibilitat era la cantonada de la Caixa de Catalunya. Sí, sí. També faria falta... Sí, sí, però allà li farien falta dos, no? Dos còmbecs, no? Un així i l'altre així. Però sí, sí, ja ho havíem dit. Sí, sí. De fet, el centre s'ha de senyalitzar, eh? S'ha de senyalitzar una mica i... No, això no ho ficaré. Això no ho ficaré, eh? Però a vegades jo penso que... Vull dir que ho senyalitzarem. Va vindre gent de trànsit a... Va vindre gent de trànsit, bueno, vaig cridar-los perquè ens assessorés, però clar, ells són molt radicals. És el que farien, és massa radical. Estan fets la ciutat. I bueno, una direcció, no prohibit aparcar tot, bueno, tenim el que tenim. I bueno, doncs, ja senyalitzarem més o menys com estava abans, potser la plaça no, però algunes de les coses que ens van dir treure'n, però no tan radical com ells, perquè era tremendo. Ja podíem fer parquins a totes les afores del poble o llogar a terreny, perquè res es podia aparcar. Seria poble lliure d'aparcament, són per carga i descarga. Hosti, no. Coseta més? Este l'hem adelantat una mica per este tema. Sí, vol dir que ve demà. Pues bueno. Ja està? Ja està. Pues bueno, pues donem per tancada la sessió. A les 19:46. Avui hem acabat ràpid. Sí que sí.